per la dignitat de la nostra gent gran, per la universitat de les nostres joves, per la meva salut sexual i reproductiva, per una seguretat basada en la reinserció, per la nostra salut mental, per la meva ocupació laboral, per l'educació dels meus fills i filles, per les cures dels nostres pares i mares, per protegir el medi ambient d'interessos econòmics, per uns serveis públics feministes. I tu, per què et manifestaràs el 19 d'octubre?